Hola a tots, què tal, com esteu? Fa ja dies que no ens veiem. Jo vaig estar malalt un parell de setmanes i sempre va coincidir quan anava a preparar els vídeos. Llavors hem decidit no fer i ara que estic una mica millor, encara que no estic al 100%, tornar a parlar amb vosaltres. Hola, benvinguts una altra vegada i aquesta setmana, com us havíem dit ja fa unes setmanes, us parlarem una mica de com ens va anar l'experiència d'aixecar-nos a cada dia a les 5 del matí. Deixaré que l'Andy ja m'expliqui una mica millor perquè jo, entre que vaig estar malalt i altres coses que he tingut de fer, no he sigut molt assidu, he fet algunes vegades i em va venir molt bé, però la meva m'explicarà millor. Bueno, durant els 30 dies del mes de setembre vam aixecar-nos a cada dia a les 5 del matí i la veritat va ser una molt bona experiència. Ho vaig fer tots els dies excepte un perquè estàvem de viatge i vam fer el viatge tota la nit i el dia següent no podia aixecar. Però tots els altres dies sí que ho vaig fer i vaig fixar-me en diverses coses. En primer lloc, que tenia molt més temps per fer les coses que volia fer. Després he tingut molt més temps per les coses importants meves, que normalment sempre m'anem amb la carrera del dia a dia, pels nens, per la família, per la casa i no tenim temps per a nosaltres i pels nostres projectes. I a l'aixecar-me a les 5 del matí sempre tenia temps per organitzar el meu dia, inclús he tingut temps de fer algunes feines de la feina que estaven en retras, sempre tenia temps per fer la meva meditació personal i sempre tenia temps també per fer una mica d'exercici. I això em va fer sentir molt bé, em va fer sentir molt còmoda i el que notava és que l'enfoque, principalment per les hores del matí, era tremendo i arribava a la feina amb molta més gana, amb moltes més ganes de fer coses i amb molt més enfoc i he vist que puc fer molt més quan m'aixeco a les 5 del matí. Sí, jo també. Després el dia es fa més llarg, es poden fer més coses i es té més energia el dia tot. Això sí, arribem a les 10 de la nit i i desconnectem. Jo arribo a les 10 de la nit i se m'ha acabat el dia, però pel de més sempre vaig a full gas i això està molt bé. Ara, les properes setmanes, potser no serem molt assidus amb els vídeos i no farem vídeos molt complexes o molt entretinguts com havíem fet fins ara, per almenys les properes setmanes, perquè tenim molts projectes en mà i tenim bastanta feina també, la veritat, i llavors us anirem passant vídeos senzills, intentarem estar cada setmana, però si no podem és perquè estem realment molt liats i quan podem tornar a retomar el nostre ritme, retornem al nostre ritme. Retornant als 5 del matí. És una cosa que em va agradar molt i ho segueix fent. S'han acabat els 30 dies però ho segueix fent. Tots els dies entre les 5 i mitja m'estic aixecant i estic fent les meves cosetes. La veritat és que va molt bé i a mi, jo era una persona que m'agradava els matins i ara encara m'agraden més i la veritat que me sento molt bé. I vosaltres, si no ho heu fet, us animem a que ho feu perquè realment és algo... I al principi costa molt, però quan agafeu l'hàbit és una diferència, canvia la vida i va molt bé. I animar-vos als que no ho heu fet, i si ja ho heu provat i us ha anat bé, deixeu-nos els vostres comentaris, expliqueu-nos una mica com us ha anat i siguem en contacte. I res, ens veiem la propera setmana, si tot va bé. Fins al proper divendres, benediccions. Que tingueu una bona setmana i si, com sempre, si us agrada el nostre canal i us agraden els nostres vídeos, feu la subscripció. Adeu!